sense crits ni rialles. Així estan els patis i aules dels centres escolars. L'1 de juny, en fase 2, era sinònim de tornada a les aules, però Tortosa, com en altres municipis, celebrava la Pasqua Granada com a festa local, on la reobertura s'ha endarrerit un dia. Arribat el moment, els centres s'han preparat per rebre el poc alumnat que tenien previst assistir. La majoria han preferit mantenir a filles i fills a casa. En altres casos, no entraven dins els paràmetres que els permetien deixar-los a l'escola. La setmana passada els hi van fer arribar enquestes per a tenir una previsió dels xiquets que vindrien. Inicialment teníem una previsió de 5 xiquets d'infantil, que finalment no ha vingut ningú. També ens hem trobat això amb famílies que han manifestat la pretensió de venir, però que clar, no complien els requisits que es demanava, que era que treballessin els dos membres de la unitat familiar. Acollir alguns alumnes per a fer el final de cicle, veure com queda els estudis, especialment dels que acaben, quart d'ESO, segon de batxillerat, repassar per a la selectivitat, que enguany és més tard, és el juliol, i per tant això ho anirem fent bàsicament telemàticament amb uns alguns dies també presencialment. És una atenció sobretot amb aquells cursos claus de finals d'etapa, com poden ser sisè de primària, quart d'ESO, segon de batxillerat i segon curs de cicles formatius. Al P3, P4 i P5 l'afluència serà molt minoritària en aquells casos on realment les famílies estan treballant i no tenen la possibilitat de fer conciliació. Ara per ara, les previsions per al curs vinent encara són incertes, mentre el Departament d'Educació i de Salut no donen unes directrius. Així i tot, en cas d'haver-se de complir les distàncies de seguretat i ràtios actuals, molts centres no podrien assumir-ho per falta d'espai. Espai no n'hi ha prou. Si s'han de fer classes amb grups més reduïts, no hi ha prou espais, i llavors el Departament d'Educació ja ha informat que anirà donant les instruccions per a com fer-ho. Un problema generalitzat, però que en alguns centres no tenen inconvenient. Podrem acompanyar d'una manera perfecta les famílies i els xiquets en grups reduïts, perquè tenim espais suficients i sí que és veritat que necessitarem dotació de personal, perquè això el departament suposo que ho treballarà en el tema professorat. La reobertura actual, però, s'ha fet amb l'oposició de la Junta de Personal de les Terres de l'Ebre. Creuen que és una mesura irresponsable i precipitada que respon més a criteris polítics i econòmics que no pas pedagògics. La Junta i els sindicats proposen un sistema de permisos retribuïts per als pares que treballen.